Molt bé, anem a inserir, ara anem a aprendre a inserir vídeos en el nostre blog. Ara entraré diferent, entraré des d'animalsmarítims.blogspot.com, aquí en Entry, veig que em demana, és igual que anar a Blogger, inicio la sessió, molt bé, i vaig a fer un nou escrit. En aquest nou escrit posaré un vídeo de dofins del YouTube. Com es fa això? Doncs es clica afegir un vídeo i aquí et diu tria un vídeo per carregar. Tu de fet podries tenir un vídeo teu que haguessis fet tu al teu ordinador i fins a 100 megas podries pujar aquest vídeo. Val? Seria si tu tinguessis el teu vídeo al teu ordinador. Val? Aquest no és el nostre cas. Nosaltres volem afegir un vídeo del YouTube. Per tant, prèviament he buscat el vídeo al YouTube. He agafat un vídeo del National Geographic de dofins molt xulo i un cop l'he trobat, aquí hi ha l'adreça electrònica, però clar, si nosaltres, l'adreça URL, l'adreça pàgina web, si nosaltres copiéssim això, estaríem fent un enllaç a aquesta pàgina web. No faríem que aquest vídeo d'aquí es veiés al nostre blog, sinó que des del nostre blog clicaríem i aniríem a aquesta pàgina web on veuríem el vídeo. Hi ha aquesta opció d'aquí baix, que diu insertar, que és la més interessant. Val? Nosaltres si copiem aquest, és on podrem insertar-ho. Jo el que faig és personalitzar-ho, perquè no vull que quan s'acabi el meu vídeo del YouTube, surti allò que sempre surt al YouTube de... Bé, he hagut de parar un momentet perquè em tocaven el telèfon. Si el que us deia és, quan s'acaba de veure un vídeo, jo estic al YouTube i acabo de veure un vídeo, al final sempre em surt si vull veure més vídeos relacionats amb el tema que acabo de veure. Jo recomano que dins del vostre blog desmarqueu aquesta opció i així no apareixeran més vídeos un cop s'acabi de veure. Si vosaltres voleu posar color, fixeu-vos aquí, si voleu posar un marc, si voleu posar el meu bloc era taronja, doncs agafaré aquest, i la mida del vostre vídeo dins del vostre blog. Veieu que una mida com aquesta és correcta. Un cop tinc això, aquí s'ha anat canviant tot aquest codi. Nosaltres no ens hem donat compte, però cada vegada que apretàvem aquest, aquí dins s'anava canviant tot. Què hem de fer? Doncs hem de copiar aquest codi. Si fem un clic, només un clic, un i només un, no dos, perquè si fem dos clics, doncs no, funciona. A vegades queda deseleccionat. Si fem un clic, queda tot seleccionat, no ho veiem, però si fem botó dret, copia o control C, ens anem al Blogger. Mireu, si ara nosaltres enganxéssim aquí, això és com si haguéssim introduït el nostre text, i això no ens interessa. Nosaltres volem que a dins del nostre blog surti directament el vídeo del YouTube. Per tant, hem de modificar l'HTML. És tan fàcil com venir aquí, i ara aquí sí, botó dret enganxa o control V baixa, i podríem tornar a redactar. Si us hi fixeu aquí sembla que no hagi passat res, sembla que no hi hagi res, però quan publiquem el vídeo, mostra el blog, apareix un vídeo de fins al YouTube. Apareix el vídeo que hem seleccionat i podem prémer play. Ja estarem veient el vídeo del YouTube en el nostre blog. Quan s'acabi el vídeo, a veure si aconseguim acabar-lo. No apareix l'opció de veure més vídeos. Aquesta és una bona opció perquè la gent no estigui al vostre blog veient vídeos que vosaltres no heu seleccionat. D'acord? També
no fa falta afegir vídeos al YouTube. Hi ha moltes altres pàgines web on hi ha vídeos. Per tant, sempre és inconvenient buscar, quan trobem un vídeo que volem inserir, el seu insertar, embed, en anglès, o en el cas de l'edu3.cat, quin és el codi per embedir. Val? El codi és aquest. Si jo faig un clic, queda tot seleccionat. Si faig dos, és el que us deia que passava i hauria d'anar tot sense deixar-me res. Per tant, prefereixo fer un clic, botó dret, copiar, em vaig a Blogger, títol, un altre vídeo de dofins. Aquí recordeu que si l'enganxés aquí sortiria el text. No vull el text, vull modificar l'HTML i l'haig d'enganxar aquí. I ara sí que puc anar a redactar. I aquí sí que apareix el tema de l'edu3.cat. Podria escriure un text. Podria escriure: aquest vídeo és molt interessant, ja que parla de dofins, però també d'altres animals marítims. Anem a publicar el missatge, mostra el blog, i tenim el vídeo de l'edu3.cat directament per veure'l i amb el text posat, que en aquest cas ha quedat aquí al mig i no m'agrada. Edito, agafo el text i el que faré és el posaré a dalt de tot, a veure si ara se'm publica correctament. Correcte, aquest vídeo és molt interessant, ja que parla dels dofins, però també d'altres animals marítims. Llavors puc posar play i veure directament aquest vídeo. Costa una mica carregar, a servir Real Player, vosaltres ja el coneixeu perquè l'he hagut d'instal·lar pel campus. Bé, s'està carregant, abans sortia, ara no surt. Però fins aquí a com inserir vídeos dins del blog.